La Tèxtil Ràsia va acollir ahir una conferència de Gonzalo Bernardos, professor d'Economia a la UB. Bernardos va parlar sobre les perspectives immobiliàries del Baix Montseny i, en concret, de Cardedeu. Del nostre municipi en va augurar un increment de vendes d'immobles aquest 2016, tot i que no encara un augment dels preus. Per això, l'economista va dir que encara falta un any o una mica més. La xerrada de Bernardos es va enmarcar en l'acord entre Finca Forcadell i Àmbit de Gestió Patrimonial, que impulsaran la compra-venda d'immobles de l'Standing a Cardedeu i a la resta de municipis del Baix Montseny. Es canvia paperets, títols de deute per diners en líquids, i amb aquests diners en líquids aproximadament li cauen a la banca espanyola. I per tant, per tots aquells que en Cardedeu en aquest moment estan dient, escolta, dubto si llogar o si comprar, no s'ho pensin, comprin, perquè com jo tinc serioses dubtes de que la gran bonança immobiliària arribi a les parts més properes al Montseny, a Cardedeu, com a ciutat propera a Barcelona, és més factible que arribi. El que succeeix és que el temps, els increments de preus i l'increment de demanda van molt més lents. A nivell d'atractius del Montseny, la tranquil·litat, l'entorn privilegiat, el parc natural, això, evidentment, dona una qualitat de vida que en una comarca que no està molt massificada, d'altres llocs està més massificat i no poden gaudir d'espais d'aquesta manera. També tenim qui demanda cases d'aquest estil, demanda també que hi hagi una sèrie de serveis. Aquí tenim aquests serveis que es demanen, d'oci, de comerç i d'ensenyament, escoles internacionals, golf,